En aquesta exposició hi veurem uns treballs de passat, perquè són coses que s'han fet, i també de futur. O sigui, no és una exposició retrospectiva ni molt menys, sinó és una exposició viva de les coses que estem fent en aquest moment. També és una exposició petita. Hem concentrat tota una sèrie de maquetes per explicar què estem fent. I després hi ha una sala on hi ha una projecció d'una Reflexions, que és una de les peces més importants que tenim. Reflexions és una peça que fa 3 anys que va néixer aquí a Barcelona i que és una reflexió de la llum sobre uns miralls amb moviments random que es projecten sobre agasses o sobre la paret, i això ens dona una sèrie de formes molt aleatòries que el que m'agrada a mi és que tothom hi veu coses diferents. És com una mica el test de Rothschild, diguéssim, que tu pots imaginar-te coses que vas veient allà. Això ho hem fet en gran, en petit, en moltes mides, i en color, en blanc i negre, i aquesta és la peça principal que vam portar a Tarragona, més totes les maquetes de totes les feines i totes les presentacions, totes les futures que estem preparant i fent ara. Soc una persona que ha fet coses molt variades i molt diverses, i això amb l'edat, al principi no tant, però amb l'edat dona un avantatge, que és que podem treballar en camps diferents. A mi això especialment m'agrada, i suposo que hi ha gent que no tant. A mi m'agrada poder variar i poder proposar coses noves i diferents. La meva vida va començar a Tarragona, ciutat, i la feina que faig d'alguna manera també. Per unes casualitats hi vaig entrar a treballar a una botiga de disseny molt important que es deia Estudi Mas Joan. Jo era bastant jove i em va atrapar el món del disseny i de la creació. I a partir d'allà, després de treballar uns anyets allà, pocs, vaig agafar embranzida i vaig anar a Barcelona a estudiar disseny. Tornar a Tarragona, en aquest cas, ha sigut molt interessant i molt potent. O sigui, jo vaig marxar amb 20 anys i he tornat poc. Doncs tornar a fer una exposició en un museu on el meu pare ja havia exposat en aquelles mateixes sales, però ja fa molts anys, i on tot té com un gust de memòria i emocional molt sorprenent, encara ho estic paint ara, de trobar gent que feia 40 anys que no veia, etc. Bastanta. M'ha emocionat molt i m'ha donat com una tranquil·litat també de poder pensar, que fins ara no havia pensat, que a Tarragona també hi podien fer coses, no?